Estimat, estimada, desconegut, desconeguda, estic trist per no poder ajudar de cap altra manera que escrivint unes paraules des del cor, unes paraules d'esperança i escalf. Estic convençut que d'això en sortirem, més forts, més responsables, sabent estimar les coses, aquelles petites coses que aquesta vida frenètica no ens deixa valorar en el dia a dia. Jo estic confinat com la resta de ciutadans i tinc la mala sort que no estic amb la meva parella. Ella està a primera línia, és infermera, lluitant de forma envejable per tots vosaltres, per tots nosaltres. La trobo molt a faltar. Ens truquem i ens veiem a distància, però res pot substituir una abraçada, un petó, un despertar al seu costat. I això és el que estic aprenent aquests dies, sola a casa, que aprendrem a valorar les coses que ara no tenim. I a tu, només vull dir-te que ens en sortirem, que te'n sortiràs, que et curaràs aviat i podràs abraçar els teus, que seràs més fort, forta, i que mentre estàs a l'hospital no estàs sol, sola. Tots estem amb tu. Mira per la finestra, veuràs com surt el sol. Igual que cada dia torna a sortir el sol, tu aviat podràs sortir per veure'l i sentir la seva escalfor i estar de nou amb qui estimis, en companyia de família, amics, de qui sigui que està sempre amb tu tot i que ara físicament no el puguis veure. Molts ànims i molta força, i rep de la meva part, de forma virtual i invisible, tot el meu escalf i suport. Una gran abraçada i et desitjo una ràpida recuperació. No et rendeixis mai. Didac Rus Bages.